El resultat de la votació han estat 42 sí, 61 no i 32 abstencions. Atès que el candidat no ha obtingut la majoria de vots requerida, d'acord amb l'article 4.5 de la Llei de la Presidència i del Govern, s'iniciarà una nova ronda de consultes amb els representants dels grups parlamentaris per tal de tramitar una nova proposta de candidat a la presidència de la Generalitat. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies.